en aquest dimarts semifestiu, perquè hi ha gent que treballa, hi ha gent que ha marxat a baix, dient, escolta, oblideu-me que aquí a Andorra se us posarà com les Rambles, com les Rambles a la seu d'Urgell també, pujaran un dia, baixaran, ja dic que les previsions, tot i la pluja, són bones, sobretot d'ocupació hotelera i de més coses, però beneïda sigui la pluja que està caient aquests dies. I al meu costat, tenia moltes ganes de veure Teresa Colom. Teresa, com estàs? Hola, gràcies què per tal? Per venir, Molt gràcies per venir. Gràcies a tu, Sergi. Ha costat, eh? Ha costat. I, bueno, no, no tant. No tant, no, no tant, no tant. No tant. tant. No Vaig anar a la presentació sí, que vas sí, fer a La sí, Trenca, sí, sí, una llibreria sí, sí. mítica del país. Sí. Van dir, Teresa, hauries de venir un dia. Va dir, pactarem un dia. ja està. Ja, ja saps està. que la meva capacitat d'apretar el convidat és zero. Vas dir, Sergi, el dimarts 20... Avui és 25, 26. Dimarts 26. M'he fet mal, normal. No facis I aquí mal. estàs. Gràcies, gràcies per venir. Gràcies, no, gràcies a tu, al contrari. Aquesta alegria i aquest somriure permanent que tens més o menys sempre, poses cara com dient no és així? Bueno, no, clar, bueno. tots. Tenim moments sí. de tots, sí. Sí, sí. És eh, sinònim de la satisfacció que estàs venint, que estàs tenint ara per eh, aquest llibre, que és un llibre doble. Sí. Són dues històries, un dos en uno. Sí. Per què dos en un? I no treus un llibre ara i estires una mica més el segon i treus un altre llibre al desembre. Doncs perquè aquest projecte uh, de temps obert és, uh, és un projecte que va iniciar Manuel de Pedrolo. Sí. Ell va escriure uh, nou novel·les, uh, això com a part d'aquest projecte evidentment té una obra molt, molt extensa, però sota el concepte de temps obert ell va escriure nou novel·les i a totes elles el, el protagonista era el mateix, a tenir vestida. I en funció de si una bomba, després ara els els espectadors entendran per què, parlo de sí. de Pedrolo, sí, oi? Sí. Uh, en funció de si una bomba durant la Guerra Civil Espanyola cau o no a un cert lloc de Barcelona i afecte o no a la casa on ell, diguéssim, és meses, petit, on sí. ell neix, la vida d'ell serà una o una altra. I ella escriu nou novel·les en les quals el Daniel Bastida és sempre el protagonista, però que són nou vides totalment diferents que, que doncs, amb una, per exemple, si se li van morir doncs, els pares o, o, o no, la bomba no va afectar per res la, la zona on vivia. I ella agafa la primera d'aquesta sèrie de novel·les i canvia un, un conflicte de la trama, mm. un, un, una cosa que pot passar o no passar, ca, canvia un, un, un element de la novel·la sí. i a partir d'aquí crea dues novel·les independents, independents de la primera, mm -hmm. i ho deixa aquí. I ell deixa dit en una entrevista que li agradaria que una... Bueno, una una remesa d'un un, un grup de de narradors sí. eh, posteriors a a ell sí. reprenguessin eh, continuessin el que ell havia començat vale. aquesta idea de temps obert aleshores l'editorial de Barcelona Coma Negra mm. es va proposar doncs eh, continuar el que havia iniciat Pedrolo. I ens contacta una sèrie de narradors. Uh -huh. A mi, quan m'havia contactat, doncs clar, quedaven vuit títols per fer. Pedrolo havia fet el primer dels nou, sí. i a mi em contacten perquè fes un, dos, tres, quatre, el, el cinquè títol. Sí. Quan em contacte mi encara no havien decidit el, la resta de narradors a qui ho proposarien. I amb, jo no havia treballat mai amb Coma Negra, per tant va ser com una sorpresa estranya, no, no el coneixia. Recordes el dia de la trucada? Perquè tu sí. estàs a casa, estàs on sigui, i reps una trucada, un número que no coneixes. Sí, sí, em van, em van trucar, hola, mira, sóc el, el, Jordi Puig de Coma Negra, i és l'editor en cap, jo no, no, no el coneixia, mm -hmm. hauríem coincidit en algun lloc, però no, no ens coneixíem, o sigui, no és allò de dir, hosti, sí, Jordi, sí, sí, hola, sí, Teresa, sí, sí. no. no i, i m'explica això i em diu que els agradaria que jo fos una d'aquestes narradores. Em va sorprendre perquè doncs jo només tenia dues obres de narrativa escrites fins al moment, sobretot, eh, sí. uh, el, el que tinc, uh, tinc sis llibres de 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 poemes. Sí, sí. I en aquest tipus de projecte en el qual anaven a buscar ja un perfil de narrador consolidat, s'em va fer estrany doncs que m'ho mm. proposessin però clar, al mateix temps em, em va resultar doncs, amb, bueno, amb molt agraïment, molt orgullós, no? Clar, sí, molt agraïment i respecte, saps? Respecte i no por, eh? No, no, respecte, sí, respecte, més, si estaria, més, que por. Si a l'alçada, no? Exacte, exacte, sí. totalment. Sí. I m'ho proposa, m'ho explica, uf, i el projecte era, era, era molt bonic perquè és un projecte que té uns vincles molt interessants, un vincle amb, amb un autor amb moltes coses a dir, un autor però que ja no hi és, clar. o sigui, un, un vincle amb, amb, amb el sí, amb passat. Pedrolo amb... és una referència, clar. Exacte. I també, al mateix temps, en un projecte en el qual hi estan participant narradors actuals uh -huh. molt interessants. I al mateix temps la restricció, en, uh, no, era, no era molt gran la restricció que se'n posava. Era a partir del, del, del cinquè llibre, de fet, d'aquesta sèrie Temps obert, que està escrit des del punt de vista d'una dona, és l'únic de la sèrie, de fet es diu des d'uns ulls de dona, sí que en el qual parle la dona del Daniel Bastida en aquesta vida, que està, es diu a Teresa, sí, sí, sí. Teresa Faidella, ella no torna a sortir la, el perquè nom de Teresa ja apareix al primer paràgraf de la primera <laughs> sí, pàgina. Sí, les, les altres vides de, del Daniel Bastida, doncs, que seran diferents i aquesta aquesta no no existeix, mm. no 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 hi apareix mai. I a partir de, del que jo llegia en aquest llibre canviant l'element que volgués, que podia ser fins i tot com començava i que era una cosa totalment... Uh -huh. que no, no, no. I, bueno, el, jo podia decidir quins vincles o no tenia. Uh -huh. Per tant... Ai, perdona, quins... Bueno, sí, els vincles a, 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 a nivell doncs, literari eren molts, sí. i molt interessants, i amb sí. persones que no hi són i que hi són, Clar. però les restriccions no eren tantes com les que semblen. I la proposta era que ha sigut part de la pregunta, bueno, el, el projecte ja està bé concebut perquè a partir d'agafar una novel·la, llegir-la, crear-ne dues d'independents, no has d'haver llegit per res la novel·la de, mm -hmm. de, de, de Pedro, o la, la, la primera sèrie sí, sí, de temps sí, sí. obert per llegir la segona sèrie, mm -hmm. um, crear-ne dues... Però que siguin també independents entre elles. Per tant el fet de que en un volum fos un volum amb dues novel·les sí. independents ja formava part de, del projecte. I de fet, les dues es llegeixen uh, d'aquesta forma independent perquè són dues vides alternatives uh -huh. d'aquesta mateixa Teresa en funció, de si passa una cosa o no passa. Són com dos, dos vides paral·leles. Quan et fan l'encàrrec, com a negra, et diuen capacitat, durada, extensió. La setmana passada vam parlar aquí amb Clàudia Pujol, una escriptora, la directora de la revista Sapiens, vam parlar amb ella mitjançant el, el Zoom, perquè està a Barcelona, i ens van dir, m'ho van proposar i vaig fer 500 pàgines. Això en el teu cas, no són 500 pàgines. No, no. Eh, fas eh, cas al que et diu l'editorial o sí. tu decideixes que... Eh, això dura el que dura. No, estava... Que no entenc Està... aquest món, no, no, no domino aquest món. No, no. <laughs> Estave conce concebut com que fossin dues novel·les curtes. Uh -huh. Una altra cosa és que dins de, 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 del número de pàgines et diuen doncs, que sigui un mínim i un màxim, però el màxim no passava tampoc de ser una novel·la curta, la idea és que amb a les dues novel·les curtes fessin uh -huh. un volum de no més tantes pàgines, però això ja venia en el, en el concepte de, uh -huh. que em van plantejar com a negra. Teresa, t'ho has passat bé? Perquè has tingut llibertat absoluta. bueno, veig bueno. que comences a mirar al davant i dius, bueno, escrivint és la teva feina, és, el teu, bueno, una, una, de les teves passions. Sí. Tu has passat bé escrivint? Jo, eh, això és una cosa molt personal, o sigui, M'ho he passat bé, ha sigut molt satisfactori a partir de... Quan estava llegint des d'uns ulls de dona de Pedrolo, o sigui, jo vaig acceptar sense haver llegit el, el llibre de, sí, sí. De, de Pedrolo, perquè de fet va ser aquest el tempo, no? Tu sí, sí, m'ho proposaven, sí, sí. després ja et llegiràs el llibre, o sigui... Vaig començar tal com anava llegint, anava trobant molts elements que... que que, que, que veia cap a on els estiraria. Per tant, això és, és, és gratificant, perquè, mm. perquè veus cap a on voldràs anar, però al mateix temps, davant d'un repte creatiu, almenys jo parlo per mi, sí. no, no, no. Sí, sí, tothom, sí. tu que parles amb molta gent, doncs potser tothom et transmet sí, sensacions sí, sí. diferents amb sí, això. Sí. Uh, l'element doncs, de, de patiment en el sentit doncs, de, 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 de l'estrès, de, de patir per si eh, compliràs o no amb les expectatives que, que pot tenir a l'altre, que és l'editor, sí. i també molt sovint un mateix. Un Clar, mateix té unes certes expectatives de dir, Home, si he de publicar una cosa que no tingui aquest, aquesta qualitat potser m'estic posant doncs, en, un, en, en un camí mm, en el qual no sí, m'hi hauria sí. de posar. Sí. Per tant, en el procés creatiu per mi, el, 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 el patiment, o... forma part també del, del, de la del, feina. Del... Sí, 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 sí. sí Per un sí. cop l'acabes dius impecable. No, un cop l'acabes, ho sí, comentes sí. amb, amb l'editor. Clar, hi ha, hi ha, gent, també és el que et deia, hi ha perfils de tot, hi ha gent que és, eh, pot estar molt més segura de dir, mira, això va a missa, saps? O sí, sigui que per per, Perquè m'he trobat de vegades parlant amb, amb... amb un cop parlant amb el traductor d'un dels meus del senyoreta aquí on hi ha el Tres el traductor al castellà, no? Sí, sí, sí. Ah, i, I ell em, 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 em parlava de, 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 de que de vegades, doncs, a l'hora de, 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 bueno, de, de tocar textos, ha tingut enganxades amb els autors de, uh. per una coma, però em parlava d'un cas concret, d'estar de, una hora al telèfon que no, que així m'estàs canviant la frase, que no vull la coma aquí, que no perquè estrictament... I clar, jo amb això soc molt tranquil·la, tu ets el que saps. Clar, clar. Jo al contrari, jo, la meva por era d'arribar, bueno, dhaver li enviat a l'editor i, i jo li insistia, però quan em dius que t'agrada, ho dius de veritat, saps? Fins al punt que ell deia, bueno, de veritat, sí, sí, que clar. Diu, em veus preocupat, em veus... Sí, sí, estic sí. contenta. Vale, em veus preocupat? Vale, vale. No. Jo, en aquest sentit, sí que sóc... No, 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 sóc... No sóc eh, no una persona que jo... Evidentment, si la, la persona que t'està donant un consell o t'està criticant en el sentit de, de donar-te la seva opinió mm. ah, va com a favor teu, ah, això et dona clar, un descans. Clar, home, sí, sí, si sí, no sí, és el mi, cas, mi, sí, sí. Ah, no és el que tu t'agradaria. Però a la, a, a la vida, potser m'estic desviant una mica, però que, bueno... No, no, és una conversa o una, una, una entrevista. Exacte, eh? sí. Acabés veient que que de jo sóc molt de de les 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 opinions, perquè fins i tot normalment la gent doneu opinions amb tota la bona fe i i Normal. amb i amb bueno, la Bueno, normalment. Bueno, ara ara per, per això fa i dos parts amb la intenció d'ajudar-te. Sí. Però, clar, l'ésser humà és complex, eh? les, les coses que tenim a dins i com estem fets, doncs, sí. de vegades doncs, tenim allò, parts més fosques, sí. i de vegades et poden arribar doncs, consells, i com més gran et fas, més temps has tingut per donar oportunitats que coses així et passin. Però més domines. Quan sí, més gran et fas, més domines. Per, perquè has tingut... o sí, sigui, sí. clar, el temps... Ja saps qui, qui, et dona el consell, ja... ho fa per ajudar-te o per fotre't. Clar, hi ha molta gent que ja saps per on va, mm. però clar, també és, és el que et dic, has tingut més temps i ets més gran d'acumular de de, de més casuística, mm. més coses que t'han passat. Ah, vale. I, però fins i tot quan algú et diu alguna cosa i veus que, que al, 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 al darrere no hi ha la intenció d'ajudar-te, sinó, no sé, fer-te trontollar, perquè sí, d'alguna sí, sí. manera, d'això també n'aprens. Sí, exacte n'aprens una altra cosa. Potser no n'aprendràs com he d'escriure una novel·la, uh -huh. però n'aprendràs de, de, de com has de gestionar les relacions humanes o aquí concedeixes confiança i aquí no. I de un tot, tot s'aprèn. Un cop acabes la novel·la, Teresa, eh, abans d'enviar-la a l'editor, te la tornes a llegir sencera, li dones a dues, tres persones de confiança, el millor amic, la millor amiga, la teva parella, dius, escolta, fes una ullada que igual que... Mira, uh, abans de passar-les, de fet primer em vaig escriure una, tenia al cap com, com hauria d'anar la segona, sí. uh, però jo a jo l'editor, perquè jo funciono molt d'aquesta manera, quan ella em va trucar dir que jo, no ens coneixíem el projecte tenia les seves particularitats tot i que de cara al lector es llegeix com qualsevol altra novel·la no és de per què tenir saber res dels, dels antecedents sí, sí, d'on sí, ve d'aquesta idea sí, sí. comences un llibre que, que ja t'ho dic és totalment independent a nivell de lectura de, de, del de Pedro una altra cosa que tens la curiositat i dius mira em fa gràcia per un tema literari d'anar a buscar uh -huh. això quan, quan ella em va trucar Ah, i vam estar parlant i li dic, mira, és que, bueno, i accepto, em diu, vols que quedem un dia, parlem, t'ho explico millor, i no, la meva por era el que dèiem abans, complir amb les expectatives, amb uh -huh. les seves, amb les meves, tirar endavant, jo sabia que al final quedar amb ell seria, sempre és agradable parlar amb algú... Sí. I que et vinguin a buscar, perquè això puja el pressupost, quan, sempre, sempre, quan venen és, no vas tu, venen ells, això és sí. important, Eh? Però la meva preocupació realment era posar-me a treballar i li vaig dir «Mira, quan tingui la primera molt avançada, quedem». A mi em deixava molt més tranquil·la ficar-me a treballar. O sigui, jo quan vaig quedar per primer cop amb ell, sí. ja tenia la primera acabada. Anda. I ell ja se l'havia mirat i vam quedar amb aquestes condicions que l'havíem passat més de sis mesos o sí, nou. Sí, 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 sí. Eh, li vaig entregar abans, de fet, del, del màxim de temps que m'havien dit mentrestant, quan jo la vaig donar més o menys per bona, la vaig entregar a una sola persona. Per això que deiem abans, mmm, és és és. El que havien que dir. Sí, sí, és, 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 és és i i i perquè tampoc quan ho fas mirar quatre persones, perquè ha de ser algú que hi tinguis... De màxima ho, confiança. Ho, ho pots fer mirar quatre bueno, persones sí, sí, ja, però si, si diferents. a Déu, bueno, al final, al final ja a, sí, No, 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 bueno, no? Ah, hi havia una persona de molta confiança, que era aquesta persona que, que abans et deia, l'Andrés Pozo Cueto, que, que mm. ell m'havia traduït ja do, les dues obres anteriors de narrativa al castellà. Mm -hmm. Um, algú potser es preguntarà, però això és un altre tema, però algú que parla bé el castellà no es tradueix les seves pròpies obres? El tema de la literatura no és... Només faig aquest petit parèntesis sí, sí, perquè sí, igual els sí. al, espectadors s'ho poden preguntar... Um, si la teva formació, o sigui, els, els traductors s'especialitzen de fet a anar d'una direcció, d'una certa direcció cap a una altra. Per exemple, Andrés Pozo Cueto, la seva especialitat és anar del català cap al castellà uh -huh. i del català cap a l'anglès. No sé si també fa del castellà cap a l'anglès. Normalment el, els, els traductors, parlo mm. de literatura, perquè clar, vas a buscar uns matisos, uns sí. girs de les frases sí, sí. que no és com si traduíssim un text tècnic. Sí, de sí, dir, sí. Mira la cadira aquella... Es, Has de tenir l'expressió adequada per cadascuna de les de, frases. De la mateixa no? manera que un traductor professional potser no tradueix poesia. Sí. Perquè per traduir poesia Uf. normalment no només són traductors, sinó que també són poetes. Per tant, que el món de la traducció, uh -huh. i acabo aquí el parèntesi sí, per sí, no sí. allargar-nos, quan vas a filar prim és més complex si realment veus un resultat impecable del que sembla. Doncs ell, com que coneixia molt bé les dues anteriors obres meves de narrativa i per tant sabia, bueno, sap una mica què pots donar de sí, si, no, per on vas i i des del primer moment que el vaig conèixer per per comentar les coses, doncs per comentar les traduccions, això uh -huh. de no m'agrada això com has traduït, i va me molt bona harmonia, vaig veure que era una persona era un 10 com a professional, com a professional i era un 10 com a persona. Carai. I clar, aleshores jo em sentia molt tranquil·la deixant-li llegir a ell, uh -huh. sabia que que em diria la veritat, cosa que és molt important, perquè algú pot ser molt bo, molt col·lega, però precisament per no ferir-te o per escolta no... Escolta superbé, superbé la novel·la Clar, i no, dius... Tu precisament el no. que sí. vols és que et digui, mira, a, a aquest tros, no sé, se m'ha fet massa lent per alguna raó. I potser t'ho Pots diuen incondicional. No ho canviaries? Sí, eh? o... Per, de forma o, més amable, i, en i, lloc de i, canviar això, no canviaries, jo, no li donaries una altra Abans boca. de passar-ho passar a, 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 sí. a, a, a l'editor, em va agradar que ell ho mirés i ell em va dir, l'editor estarà content, Teresa, passa'l tranquil·la, perquè després passa per una, per una sèrie de revisions dins de les editor, editorials, però sí, sí, sí. jo tenia aquesta por de... li passo la primera novel·la... Okay tot ok, tot bé, uh, no passa res. Uh, jo estava, sobretot, eh, sobretot, diguem, i, i, un em feia gràcia perquè em va dir, me'n recordo, que de fet en aquesta trobada va ser quan li vaig preguntar, ara ja t'ho puc preguntar, com és que em vas anar a trucar a mi si jo... Perquè a, a jo part, i no altres. A part de que no ens coneixíem, saps que de vegades, mm. bueno, no sé si ets, estàs dins digui, de, la l'òrbita, sí, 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 sí. és més fàcil, mm -hmm i només tenia dues obres de narrativa i ella em va dir intuïció, saps? És una, és una el nas. persona molt... Intuïció. El, el nas. I dic, mira, em serveix la resposta perquè Perfecte. jo també vaig acceptar per, per una certa intuïció i a partir d'aquí vaig començar a treballar amb la segona i vaig seguir el mateix procediment. Quan ho tingui acabat, sí. si jo no, no et dic res durant mesos, no et preocupis, jo estic treballant. Sempre vale. ha funcionat així. Molt bé. Jo ja... I, I ara, sí, ja... Teresa, una de les dues està ubicada a altura de la peira. Bueno, a Barcelona, però el Turó de la Peira és molt important. Ara podem explicar per què. Primer, per què? Perquè la persona que tens davant ha viscut 30 anys al Turó de la Peira i justament, justament amb el problema de la luminosi, mm -hmm. any 1990, mm -hmm. 81-90, quan va caure el pis que estava davant d'on vivíem nosaltres, vam marxar del barri perquè va començar una psicosi de que hi havia un veí que tancava la porta fort amb molta força i tothom baixava al pis per dir eh, que es cau l'edifici ja. i no passava. Uh, un no, barri no que era una barriada, un barri i ara ja és molt diferent de com estava fa doncs, eh, 30 anys, 34 anys. Eh? Per què altura de la peira? Doncs perquè a uh, Pedrolo, a la seva novel·la, de fet, la, la novel·la des d'uns ulls de dona comença amb que en aquesta vida mm. el Daniel Bastida eh, uh, es comença a dedicar, estem a la, a la Barcelona del, del 60, a la novel·la de Pedrolo deu ser cap al 64, 65, mm. uh, el Daniel uh, es posa en el sector immobiliari i estem en aquest moment del boom, del Mare. 60, de la construcció i i ell, per, per raons òbvies, per escatime amb els materials, construeix amb els materials, evidentment, per tenir un marge més ampli. Eluminós. La novel·la de Pedrolo comença amb que un edifici que estava alçant al turó de la peira s'ensorre per sort, quan encara no hi està vivint, encara ningú, no s'ha venut cap... O sigui, no, no, no hi ha hagut uh, uh, sí. morts, no. Sí, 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 sí. Encara, encara no hi ha gent vivint-hi, però ell el que fa és anar-se'n del país per por les represàlies. I la Teresa, la seva dona, et comença explicant que no sap on pare ell, que ha desaparegut, que ha passat això, i et va explicant com han arribat fins a aquest moment. Eh, T'explica coses de la seva infantesa, de tots els anys que van festejar, de com s'acaba de casar amb ell. Jo el que faig mm. és que aquest edifici mai cau. Tot i que té els mateixos problemes estructurals, perquè com, bé, com ara bé explicaves, sí. molts d'aquests problemes es van detectar dècades després. Sí, molts edificis no van arribar a caure. Sí, o quan es, es va detectar, mmm, imagina't, m'estàs parlant dels 90. Sí, sí. Aleshores jo decideixo que, hey, tot i que continuem les seves males pràctiques, uh -huh. aquesta casa no cau. I què passa aleshores? Ell pot continuar, jo ja em situo dos anys més tard, que ell ha muntat un gran imperi immobiliari. Està superben co connectat amb tothom, a nivell polític, a mm. nivell, a, a tots els nivells empresarials. Mm. I la Teresa té una amant. Aneu a la porta, a la primera de les novel·les, sí. el Daniel, el seu marit, no sap, no l'enxampa, no sap que té una amant i hem de tenir en compte que és una època en la qual l'adulteri està penat per la llei. Correcte, fins al 77. Exacte. I a ull de gat, ull de bou, el Daniel l'enxampe. Ull de gat, ull de bou comença en un manicomi. És una novel·la molt més psicològica. I a Neu a la Porta comença amb la Teresa embarassada sense saber de qui, de qui, qui és, és... De qui és la criatura. Aquest, aquest, no vull desvetllar gaire cosa, però aquest inici és espectacular. I aquí tenim dues possibles vides d'aquesta Teresa en funció de si el marit arriba a saber o no que té aquesta amant, però també resultat d'una decisió que clar, el, el, el lector aquí no, ja, ja s'ho troba fet de que aquella casa mai va arribar a caure. Per tant, ell, aquesta va ser la meva deci decisió en lloc de canviar o sigui fer anar diferent un conflicte, vaig decidir, que una cosa simplement no passava i ell podia continuar uh, amb, amb, doncs, amb el que estava fent, però bueno. Quan ens estàs explicant això, se't posa llum a la cara, sub, sí, sí, jo em fixo molt en aquestes coses, no? Sí, per por, per defecte o no, se't posa llum a la cara, i tant que t'ho has passat bé, i tant que t'ho has passat bé. Per què ho dius, això? Perquè ho estàs explicant se nota que se't surt des de dins, és a dir, amb, com si m'ho expliquessis a mi per primer cop a la... A la que sí que m'ho expliques, però donant a conèixer això com si fos nou d'avui. Sí, i sí. tant, i tant, se't nota, Ese se't nota, se't nota. Per tant, no pots negar, no pots negar, no, que tu has passat bé seguríssim. I quan li has dit, tingui, senyor editor, que venga otro i lo supere. Tu no, perquè ets molt, bo, molt, molt no, no. supercorrecta i superamable. No, no li amable. vaig no li vaig dir no això. això. però, bueno, escolta, ja que estàs aquí, ens agradaria, m'agradaria que tu tens, ara en parlarem encara que siguin dos minuts, un català una dicció perfecta. No, no, no. Vale, sí, la tens no. com jo, d'acord. No. Uh, sí, sí, una dicció perfecta i que arriba a dir de vegades que mastegues les paraules, les, poses, les acabes guarnint, poses uh, eh, algun adorno d'aquests superbonics, sí que m'agradaria que poguessis llegir un paràgraf, un paràgraf, eh? d'aquest llibre que esteu i que bé coneixes perquè l'has escrit tu, des d'aquí eh? fins aquí, més o menys. Eh? Vale que els, els espectadors sapiguin que l'has escollit tu i que no l'he sí, no, no l'he no, preparat. No no, i no, no, si, no, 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 Si, no. si... Quan ha vingut aquí a plató he dit, Teresa, t'atreveixes? I home, és meu ho ha fet i ho faràs. Però vull dir que si m'enganxo per aquí dins, vull dir, no, no, jo això no, ho vaig no, escriure fa molts escolta, dies. Ja ho sé, ja ho sé, jo. Ja, jo ja sé, com, que, com que m'ha avisat el Sergi, he anat al bolso i he agafat <laughs> les, ulleres, les, les ulleres de, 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 sí, de, llegir, sí. perquè, clar, sí, realment que sí, que sí, que sí. no ho tenia previst, perquè puc intentar-ho sense, però, set, que sí, que sí, que però, però més que hi... val que siguem, estiguem còmodes. Sí, home, sí, sí. sí, I les he deixat. Companyo, ulleres, Me les he deixat aquí. Dóna'm el llibre, ja està, ja està, perfecte. Sí, sí, sí. Doncs vinga. A veure. Després em diràs per què has escollit aquest tros. Tinc curiositat. no, no t'ho diré. No t'ho diré. No, no diràs. No t'ho diré. Per què no. s'han de dir les coses? No, no, està clar, està clar. No... Sí, que sí que li diré. Vinga, a veure. La Teresa va deixar la nina ben posada i es va tombar d'esquena a la butaca i de cara al quadre. De cara com aquell qui diu perquè el quadre era reflectit pel mirall de sobre la consola i només parcialment des de l'entrada, li agradava aquell joc de perspectives, que el visitant pogués veure més de l'interior del pis del que se li estava ensenyant, sense haver d'arribar a creuar el llindar de la porta. Era un quadre abstracte de gran format d'un artista espanyol. El galerista els havia assegurat que es tractava d'un dels grans noms del moment i que revaloraria amb els anys. El Daniel d'entrada havia estat més interessat en dues altres opcions, però com que havia dubtat entre quin dels dos adquiria, havien passat més estona a la galeria del que tenien previst. La Teresa li havia dit que li era igual l'un que l'altre. Tots dos li agradaven. I mentre la venda ja era colla avall i la decisió era només entre propostes molt semblants, el galerista i el marit, més relaxats, s'havien posat a xerrar com a, pra, com a pas prèvia a tancar el tracte. La Teresa va aprofitar per descobrir què més guardaven els plafons corredissos on s'emmagatzemava part del fons de la galeria. Hi havia ensopegat amb una figura fosca, entortolligada en si mateixa, de pinzellades gruixudes carregades de matèria en una tela de gran format. Al dors hi havia escrit, autorretrat. La Teresa havia anat cap als homes. Daniel, et fa res que pregunti per un quadre que acabo de veure? Pregunta, dona, ja que som aquí, aprofita. Suposo, suposo, Teresa, ens queden dos minuts. Teresa, suposo que eh, faràs un audiollibre, no? Bueno, no no he plantejat mai. Estàs perdent diners. Li pots presentar, si no, dona'm el, senyor, el telèfon del senyor Poma Negra i truco jo. És a dir, amb aquesta dicció i amb aquest to. Que he escollit això perquè és molt descriptiu. Menys l'última frase hi ha un diàleg. Però fins i tot el diàleg acabes fent l'entonació correcta del to de les persones en funció del que està passant allà. La resta és descriptiu. <sí> Bueno, mm, no sé, jo... No. igual t'hauré d'agafar de, de gent o no? alguna cosa així. Bueno, no, realment mai m'havia plantejat. Uh, bueno, pues, eh, evidentment, clar que ho has de fer i és una cosa que està molt de moda. Sí, la molt de moda, és que sí, sí, fun perquè... funciona molt bé, sí. Si funciona bé i ho fas bé, és que no cal ni que ho faci una persona que no coneix el llibre, tu l'esperit és teu i la veu és teva. Mm. Em fa ràbia perquè no em queda més temps i m'agradaria parlar amb tu un altre dia. Vens cada 8-9 mesos als diferents programes que fem a Ràdio Gal·lira, Primeros Televisió. Doncs eh, crec que estarem ja per Nadal, aproximadament. Quan vinguis parlem sí? de l'èxit del llibre, perquè és evident bueno, que serà un èxit, està sent un èxit, de i, del, i, del, i del català. Que Em preocupa una miqueta, eh? Jo que tinc el català, que no és el meu idioma matern, i que em pujo per les parets quan entro a una botiga del país i dic bon dia, i em contesten buenos días parleu un altre dia, sí. És es que no costa tant, eh? No costa tant, no, eh? No, no. costa tant dir bon dia, però en fi. Teresa Colom, moltíssimes gràcies per moltíssimes venir. Moltíssimes gràcies eh? a tu, com ha sempre. sigut un superpla, eh? Com Estai sempre, molt aquí. ràpid i... i lo bueno dura poco, que ja ma... la meva iaia. Però estic, estic molt contenta. Amb la presència de la Teresa Colom als nostres estudis, família, ens acomiadem. Eh, com cada nit, aneu a dormir amb un somriure, penseu en coses boniques, quan mireu el sostre i esteu al llet, dient, potser aquest dia no passarà la història, però ha valgut la pena. Si teniu ocasió, si teniu, i disponibilitat també, practiqueu sexe. Us ho dic cada dia. Si no tenim amb qui, vosaltres mateixos. Això no és un manual de sexe ni per viure feliç. Sigueu feliços. A la realització, Toni Lombarte. Bona nit.